Ei, què tal? Soc Cristian Negre. Em segueix sorprenent la quantitat d'alumnat que no té clar com carai es fa un índex automàtic amb un document de text. Si bé jo estic fent servir l'editor de textos de Drive, quasi tots funcionen exactament igual. Per tant, les opcions no seran les mateixes, però la clau són els estils. Què vull dir? He preparat un document de proves, un document de mostra, que no té cap mena de segell, però que té un títol, té un subtítol, té tres capítols i el tercer està dividit en tres escenes. Com funciona? El primer i la clau és entendre què fan els estils. Els estils el que fan és atorguen una categoria al text que li assignem. Per tant, el títol li dic que és un títol, el subtítol li estic dient en l'estil que és un subtítol i cada un d'aquests capítols li diré què és, doncs, li donaré la categoria de títol 1, aquest li donaré la categoria també de títol 1, aquest d'aquí sota li donaré la categoria també de títol 1, i en canvi les escenes estaran per sota, per tant els diré que són títol 2, títol 2, i aquí se m'ha acabat un espai, perdoneu, molt bé, i això també li diré que és un títol 2. Molt bé, una vegada he signat, he donat l'atribut corresponent a cada un dels apartats, el que faré serà, per exemple, deixaré el títol i el subtítol a la primera pàgina del document i el que faré serà introduir un salt de pàgina, faig control i enter o return i a la segona pàgina el que faré serà introduir aquest índex, aquesta taula de continguts. Llavors el que faig és vaig a insereix, taula de continguts, agafo la primera opció i fixeu-vos que automàticament m'assigna la pàgina en qüestió. I això és dinàmic. Això què vol dir que sigui dinàmic? Que quan, si ara, per exemple, el que faig és, doncs, salto aquesta, fixeu-vos, ara tinc totes les pàgines 2 i 3, sí? Però si ara jo salto, em poso al principi de la línia i faig control, intro, després de cada un dels capítols, ara què estic fent? Que cada capítol estigui en una pàgina diferent, no? Fem una cosa. Les escenes també les posarem en pàgines diferents. Recordeu que aquest salt de pàgina el faig el control i control menys return o command menys return si esteu enter en un Mac. Ara veieu que tenim una secció a cada pàgina diferent i l'última està a la pàgina número 1, si no m'equivoco. Ah, Christian, això no funciona, perquè fixa-t'hi, s'hagués marcat 2, 2, 3 i ara tens les coses a les pàgines posteriors. Doncs el que faig és actualitzar. El que faig és actualitzo i fixeu-vos que ara això ja està perfectament sincronitzat. Per tant, no has de patir si utilitzes els estils correctament. Apa, bon any nou!